Fidelitzar i premiar els clients del Mercat de la Boqueria. Aquest és l'objectiu de la campanya Vine i Aparca, que l'Associació de Comerciants del Mercat va engegar ara fa 3 anys. És afavorir el client de ciutat. Es parla sovint que el client de ciutat se sent incòmode al mercat i el que pretenem és que se senti molt còmode i que continuï fent la compra com l'ha fet sempre. I aquest és un motiu perquè vinguin aquí i puguin deixar el cotxe amb una hora gratuïta d'aparcament. Els clients del Mercat de la Boqueria tenen una hora d'aparcament gratuït al pàrquing de la Gardunya si fan una compra igual o superior a 30 euros. Només cal portar els tíquets de compra a l'oficina d'informació del mercat, on després de comprovar que la despesa s'hagi fet aquell dia se'ls entregarà el val. Cada viernes vengo de Santa Perpetua la Moguda y me parece muy bien que tengamos la gentileza de media hora por lo menos gratis para poder comprar y así pues salir un poco más satisfechos. Vam interrompre la campanya perquè realment per l'associació té un cost molt alt, perquè això ho paguen els comerciants, i va ser tanta la demanda per part dels clients, inclús per part dels comerciants, que vam haver d'instaurar-ho un altre cop. Donada la bona acollida, l'Associació de Comerciants del Mercat ha decidit continuar la campanya sense data límit.